El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre se sumarà a les al·legacions conjuntes que les Terres de l'Ebre, el Camp de Tarragona i el Penedès presentaran contra la nova línia de molt alta tensió. Gemma Karim ha afirmat que aquest projecte és una agressió que trinxa el territori. Aquesta és la notícia que obre l'informatiu d'este dimecres 18 d'agost, però tenim més notícies en titulars. Presenten la cinquena edició del Terres Travel Festival, que torna a Tortosa per ser un motor turístic del territori i donar a conèixer noves destinacions. La Lliga contra el Càncer organitza els relleus solidaris, amb actes paral·lels per recaptar fons per als malalts oncològics i les seues famílies. I en esports sabrem com es prepara per als Jocs Olímpics, per als Paralímpics de Tòquio, l'atleta tortosí Jacint Oudadi, que demà dijous viatja cap al Japó. La Ribera d'Ebre presentarà al·legacions contra el projecte de la nova línia de molt alta tensió que travessarà la comarca i que farà 180 quilòmetres entre l'Aragó i Barcelona. La presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Karim, ha afirmat que aquest projecte és una agressió que trinxarà el territori. La presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Karim, ha manifestat este dimecres la seva sorpresa i malestar pel projecte de la nova línia de molt alta tensió que travessarà la comarca i que farà uns 180 quilòmetres entre l'Aragó i l'àrea metropolitana de Barcelona. Karim ha confirmat que els ajuntaments afectats, amb el suport dels consells comarcals, presentaran al·legacions conjuntes abans del 10 de setembre, tot i que la Generalitat ja ha sol·licitat a l'Estat ampliar els terminis. Vam contractar i contactar en uns experts perquè analitzessin el projecte, perquè el projecte té un munt de pàgines i, clar, es fa difícil doncs, poder treure les conclusions, no? I tan aviat doncs, se van poder posar a treballar en el projecte i en el resum de tots els condicionants i tot, doncs ja s'hi està treballant. Primer que tot, per una banda, la Generalitat ha demanat que s'allarguessin els terminis, però no obstant, ni que diguessin que no s'allarguin els terminis, estem en condicions de per la data que tenim com a màxims, que si no recordo malament és el 10 de setembre per presentar les al·legacions, estem preparats per a poder-les presentar. Representants municipals de les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona i del Penedès afectats pel traçat de la MAT van acordar este dilluns presentar un únic paquet d'al·legacions. Fins a 42 representants institucionals, majoritàriament alcaldes, es van reunir telemàticament per mobilitzar-se contra la nova MAT, que consideren una agressió al territori. En el cas de la Ribera, la línia afectarà els municipis d'Ascó, Móra d'Ebre i Garcia. Sí, o sigui, vam fer la reunió. Primer vam fer una prèvia amb els consells i l'equip de tècnics el divendres per la tarda, i dilluns ja n'havíem programat una amb tots els alcaldes dels municipis afectats, que com molt bé tu deies, aquí a les Terres de l'Ebre afecta a la Ribera i a la Terra Alta, a la Ribera ens afecta a Ascó, a Móra d'Ebre i a Garcia, i a la Terra Alta a Batea, a Corbera, a la Fatarella i a Gandesa. És una agressió total i absoluta i és una vergonya que mentre per una banda ens omplim la boca del despoblament, de tot el que s'ha de fer, ja poden arribar fons, ja poden arribar històries, no?, basades en tot això, perquè després això sí que és una trinxamenta de territori que afecta a tots els sectors. Per al món local, la Nova MAT és una iniciativa privada que respon als interessos econòmics d'un clúster energètic que vol unir parcs eòlics i solars de Terol i Saragossa amb Begues, al Baix Llobregat. Però, segons Karim, és un projecte vergonyós que trinxa el territori. Les al·legacions van a lo que seria el projecte en general. És un projecte que trinxa, però així de clar, trinxa el territori. És un projecte vergonyós perquè riuten de les línies d'alta tensió que mos creuen ara. Són uns monstres que no s'aguanten de cap manera. No hi ha estudi d'alternatives i pensem que doncs, hi tenim possibilitats de que es pugui aturar.
A més, la presidenta riberenca ha assenyalat que els parcs eòlics i solars de l'Aragó no necessitarien aquesta instal·lació. Segons Gemma Carim, el projecte vol ser la línia per evacuar l'energia d'altres centrals que encara no s'han projectat o que encara no es coneixen. El Terres Travel Festival torna a Tortosa del 3 a l'11 de setembre. Ho farà amb un centenar de films turístics per fer tornar les ganes de viatjar després de la pandèmia. El Festival de Cinema de Promoció Turística projectarà 97 propostes de 26 països. El Terres Travel Festival tindrà lloc a Tortosa del 3 a l'11 de setembre, amb un total de 93 produccions de 26 països per promoure destinacions turístiques d'arreu del món. Tortosa és l'única ciutat de tot l'estat que acollirà aquest festival, que vol servir de motor turístic del territori i a la vegada dona a conèixer noves destinacions. El regidor de Promoció Econòmica, Comerç i Turisme, Cisco Pepió, creu que el més important és animar la ciutadania a visitar el festival i recuperar així les ganes de viatjar. El que volem fer des de l'Ajuntament és promoure la visita de gent a aquest festival, de Tortosa, de les Terres de l'Ebre. L'edició comptarà amb 17 actes que projectaran els millors films de producció turística i documentals de viatge. També hi haurà dues exposicions paral·leles i la projecció al parador dels films guanyadors de l'edició passada. El director del festival, Santi Vall de Pérez, ha destacat que la gala d'enguany serà en format online per així promocionar Tortosa arreu. Les coses que també crec que val la pena ressenyar és que la gala enguany tindrà un format online, és una mica diferent al format que vam establir l'any passat, i la manera com ho farem serà que produirem petits clips per a presentar els diferents premiats que també serviran de promoció de la ciutat de Tortosa i de les Terres de l'Ebre. En definitiva, crec que aquest és un projecte panoràmic, pluridisciplinar, que partix del cinema però que abraça tres àmbits, que vol atansar-se la ciutadania, però que també té una pota molt important de professionalització. A més, torna al Congrés Terres Lab, en format semipresencial, per analitzar l'eficàcia de la comunicació turística. Valle Pérez ha explicat que també hi haurà ponències i taules rodones per aprendre com gestionar el turisme. Enguany tenim taules rodones amb especialistes de diferents universitats espanyoles i també tenim presentacions de ponents, en aquest cas que venen d'universitats estrangeres. Algunes intervencions seran de manera remota, altres seran de manera presencial, però sí que creiem que en definitiva el conjunt, la mirada que es dona és de com es poden optimitzar les eines que dona la tecnologia per garantir una comunicació turística dels destins més eficient. La pandèmia no només ha perjudicat el turisme, també ha afectat l'activitat d'entitats com la Lliga contra el Càncer, que s'ha decidit a organitzar uns relleus solidaris amb actes com la Caminada Popular, que es farà dissabte al Parc de Tortosa. En aquests actes es pot comprar una polsera solidària com esta, que porto aquí, a canvi d'un donatiu de només 5 euros. La Lliga contra el Càncer ha iniciat els relleus solidaris, una activitat per recaptar fons per als malalts oncològics i les seues famílies. L'entitat ha vist baixar els seus ingressos durant la pandèmia per les dificultats per organitzar actes i per això confia en les donacions que es puguen fer durant els relleus solidaris i les activitats paral·leles, que el cap de setmana ja van entrar al Baix Ebre per Paüls. Este dissabte també es faran actes a l'Ampolla, Xerta, Aldover, Roquetes, Vítem, El Regués i Tortosa, i diumenge a Benifallet i l'Ametlla de Mar. Els relleus solidaris va començar fa unes setmanes pel Baix Penedès i ha anat passant les 10 comarques de la província de Tarragona, que és l'àmbit de la Lliga contra el Càncer. La setmana passada van estar a la Terra Alta, l'anterior a la Ribera d'Ebre, i esta setmana, este dissabte, arriben aquí, a la comarca del Baix Ebre i la propera a la del Montsià. El Baix Ebre entraran per Paüls i el testimoni és el logo de la Lliga en les cintes de totes les poblacions que va passant, anirà corrent a Xerta, anirà baixant cap al Dover, pujarà cap al Regués, passarà per Roquetes, l'entregaran a Tortosa i el portarem a Vítem, aquí acabarà el dissabte, i el diumenge el farem arribar a Tivenys, el farem arribar a Benifallet, el farem arribar al Perelló, a l'Ametlla de Mar, a l'Ampolla, a Camarles, a Deltebre, i Deltebre ja la propera setmana passarà a Sant Jaume d'Enveja, al Montsià.
El delegat de la Lliga contra el Càncer a les Terres de l'Ebre, Francesc Vallespí, ha explicat que en el cas de Tortosa, l'activitat adherida als relleus solidaris serà la caminada solidària que tradicionalment se celebrava per les festes de la Cinta. Enguany, la caminada popular serà dissabte, a partir de les 7 del vespre, pel Parc Municipal Teodor González, on es podrà adquirir una pulsera solidària per un donatiu de 5 euros. Han variat de no anar pels carrers de Tortosa per no tindre que passar per davant de llocs on hi ha confluència de gent, com pot ser Sant Blai, que s'estretís i tot això, i ho farem tot dins del parc. S'ha repassat en el cap de Protecció Civil, han mirat els llocs on s'ha de posar un voluntari de Protecció Civil per a que vagi marcant, que la gent vagi en distàncies. Demanem, si pot ser, que la gent porti mascareta i que guarden les distàncies, i el que volem, arroplegar diners. Vallespí ha remarcat que al marge de la pandèmia del Covid-19, cada dia hi ha malalts nous de càncer i que hi ha persones que són diagnosticades o reben tractament oncològic al territori. El càncer el tenim i el tindrem molt de temps, més de temps que el Covid. Tant de bo el Covid s'acabés esta tarda, no? Però no podem oblidar el càncer. La setmana que ve, els actes i els relleus solidaris de la Lliga contra el Càncer continuaran a Tivenys, Camarles, Benifallet, Deltebre, l'Aldea i el Perelló, abans de passar a la comarca del Montsià. I els responsables del projecte EMMA, que investiga el càncer de mama des de l'Hospital Verge de la Cinta, han anunciat que les entrades solidàries del concert de Sopa de Cabra a Tortosa ja estan totes venudes. La banda liderada per Gerard Quintana actuarà al Velòdrom Municipal el proper 3 de setembre a partir de les 10 de la nit amb motiu de les festes de la Cinta. Les entrades anticipades per poder assistir al concert es van posar a la venda este dilluns a canvi d'un donatiu de 3 euros, però van esgotar-se en molt poques hores. En qualsevol cas, qui no pugui assistir al concert però igualment vulga col·laborar amb el projecte EMMA pot fer-ho a través d'una fila zero, també amb un donatiu de 3 euros. D'altra banda, durant les festes d'Amposta, el projecte EMMA va poder recaptar més de 3.000 euros amb motiu del concert de la banda tribut Los 80 Principales. El govern català ha endurit les condicions per als municipis amb toc de queda nocturn. Ara el llindar de casos positius de Covid-19 per cada 100.000 habitants passa de 250 a 125. Si el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ho aprova esta mesura, a partir del divendres 20 d'agost seran 8 les poblacions ebrenques que no podran sortir al carrer entre la 1 de la matinada i les 6 del matí. Els municipis afectats són Alcanar, Amposta, Deltebre, l'Ametlla de Mar, Móra d'Ebre, Sant Carles de la Ràpita, Sant Jaume d'Enveja i també Ulldecona. I d'altra banda, la regió sanitària de les Terres de l'Ebre ha registrat este dimarts 22 positius per coronavirus. Des de l'inici de la pandèmia, el nostre territori acumula 13.680 casos confirmats per PCR o test d'antígens i 14.122, si es tenen en compte, totes les proves. En aquesta regió sanitària han mort 186 persones des de l'inici de la pandèmia. El risc de rebrot baixa 31 punts, fins als 225, i la velocitat de contagi també disminueix fins als 0,79. Actualment hi ha 17 pacients ingressats, són 3 menys que en la jornada d'ahir, mentre que al conjunt de Catalunya hi ha 504 persones a la UCI. Quant a la vacunació, actualment a les Terres de l'Ebre hi ha 129.668 persones vacunades de la primera dosi, 104.968 de la segona i 115.467 que ja tenen la pauta completa. Continuen les festes de l'Aldea i dimarts amb una tarda nit de bous que no va decebre els aficionats taurins del territori que van apropar-se fins a la plaça portàtil de l'Aldea. La ramaderia de Germán Vidal de Cabanes, a més de les tradicionals vaquetes, va treure a la plaça dos bous braus, un de salvatge que va ser desencaixonat pels membres de la penya El Caleixó i un bou embolat, que era el plat estrella de la jornada. Tot i les limitacions imposades per la pandèmia, els valents que van voler baixar a l'arena van oferir alguns detalls de qualitat davant del bou. Per als amants de la festa amb bous, les incomoditats de la plaça portàtil, haver de portar la mascareta o no poder menjar ni beure, no van ser obstacle per passar una tarda de festa. Confien poder tornar a la plaça de bous tradicional amb total normalitat.
Degut a la pandèmia, ens hem tingut que adequar en plaça portàtil, però la gent està col·laborant bastant, també en aforo limitat, i bueno, hi ha dies que hi ha més gent, hi ha dies que hi ha menys, però la gent, la festa dels bous aquí a l'aldea l'estem vivint sempre molt, però molt, molt. Tot ha anat bé, afortunadament no ha pres mal ningú, que és l'important, la gent se ho passa bé, i bueno, i demà tancarem les festes i esperem que l'any que ve poguéssim fer les festes tal com cal, en plaça tradicional de carros amb bastides, tablados i garrafals. Marxem també fins a Flix, en esta població de la Ribera d'Ebre. El dia gran de la festa major va ser diumenge 15 d'agost, quan va celebrar-se la tradicional festa del riu amb les típiques curses de pontoners. La tradicional festa del riu de Flix s'ha celebrat aquest diumenge en el marc de la festa major. L'Ebre va ser l'escenari de diverses activitats, com el pal ensabonat, la cursa de natació o les piragües. Les proves estrella són les curses de pontones, que són embarcacions amb quatre rems i un timoner i que van enfrontar tripulacions dels pobles de la Ribera d'Ebre. El regidor de Cultura, Festes i Tradicions, Pau Guiu, valora positivament que es puguin realitzar aquests actes tradicionals, tot i les circumstàncies de la pandèmia. Pues estem molt contents d'haver-la pogut fer, perquè era una de les, bueno, és un dels símbols més especials de la festa major. Portem molts anys fent-la i crec que és una de les tradicions que més ens agrada mantindre. Coses com el carnaval o el correbars, que començaven a ser bastant tradicionals, sobretot el carnaval, estan ho han pogut fer perquè eren actes que no pots controlar aforament i ho hem reconvertit en actes més culturals i bueno, ara tenim l'agenda plena d'activitats infantils, teatre, concerts, hasta dansa, un espectacle de dansa. Anirem fent, i els focs l'última nit, que tornen després d'uns quants anys sense poder-los veure. S'han hagut de readaptar algunes activitats i demanar que els participants s'apuntessin prèviament a les proves, però la festa del riu s'ha pogut celebrar amb normalitat. La soltada de cindres i melons s'ha organitzat de manera diferent als anys anteriors, per evitar una afluència massiva de gent. Pensem que si tiràvem tots els melons i les cindres com se fa habitualment, tothom se tiraria al riu i tindríem bastant descontrol, i ho hem substituït per les barques que han baixat en inflables a participar de la festa des del riu, els hi repartim melons i cíndries, i després han pogut mantindre tot en inscripció prèvia, perquè bueno, normalment sempre ho fem a la mateixa barca, però clar, venia molta gent, i aquest any ho hem fet en inscripció prèvia, a més de també organitzar les cues i tot d'una manera més organitzada que altres anys. Volem parlar-los ara del realitzador ebrenc Mario Pons, que està a punt d'estrenar la seva última pel·lícula, L'Espill, dissabte, en un concert a l'Ampolla amb el grup Los Cirgadors. Presentarà alguns dels temes que formen part de la banda sonora d'este nou documental. El port pesquer de l'Ampolla serà l'escenari este dissabte a la nit del concert de Los Cirgadors, en què la banda del realitzador Mario Pons presentarà algun dels temes del seu nou treball. Amb cançons com Ara en pandèmia, el grup culmina l'evolució del seu J-Blues en l'experimentació grunge, per parlar de pols entre amor i la mort. A més, Amor en pandèmia forma part de la banda sonora del documental L'Espill, la nova pel·lícula del mateix Mario Pons, que preestrenarà al setembre. Ara mateix estem en procés d'acabar un llargmetratge, hem portat gairebé 4 anys de feina, que es diu L'Espill, que es presentarà al setembre. I bueno, com sabeu, sempre hem treballat les bandes sonores de les meves pel·lis en el grup Los Cirgadors, i per L'Espill pues, bueno, hem composat un parell de temes. Un d'ells se diu La felicitat, l'altre es diu Amor en pandèmia, un és més jotero, l'altre és molt rockero, i bueno, este cap de setmana a l'Ampolla el públic podrà veure un espectacle de cinema cançó basat en l'anterior disco, La Terra Ensomniada, en els nous temes que van vindre després, en La filla del farer, en El periple, Mare Nostrum, fent un repàs de la memòria històrica de les nostres terres i també de l'actual situació dels refugiats a la Mediterrània. I entrarem a la nova etapa, amb la presentació no només de les dues cançons que surten a la banda sonora de la nova pel·lícula, sinó que en exclusiva a l'Ampolla, este cap de setmana, presentarem el tràiler del documental de L'Espill. El realitzador ha avançat de què tractarà el seu nou documental. Novament, és la història d'un exili amb una protagonista que torna a Camarles buscant la seva identitat. Bueno, L'Espill és la història d'exili d'una família de Camarles que en ple conflicte post-1 d'octubre, post-155, torna el protagonista Hilario Arasa al seu poble buscant la seva pròpia identitat.
deixem-ho aquí, i trobarà, doncs, bueno, un país convuls en una memòria desdibuixada, la qual voldrà recuperar i saber per què Sun Yat-ho va haver de marxar per Cames després de que Franco, el dia 13 de gener, entrés a Tortosa. En treballs anteriors com el documental El Periple, Mario Pons també ha aprofundit en els temes de la memòria, l'exili o el drama dels refugiats. Encara amb les imatges del drama d'Afganistan a la retina, el cineasta no pot evitar fer una dura reflexió sobre la realitat. Jo, a nivell personal, només us puc dir que quan vaig veure la imatge d'aquell xiquet ofegat a les platges de Grècia, va ser quan vaig decidir anar-me a cooperar als camps de refugiats i d'allí va sortir El Periple, que per cert, no, encara avui en dia no s'ha pogut passar a Tortosa, vull remarcar. I bueno, ahir veiem com pues, cossos, persones, sortien acarrossades dels avions, o abans d'ahir, no va ser això? I com caien al buit, no? El buit, un buit humanitari de 20 milions, si sumem els afganesos, 25 milions de refugiats al món, un món en una indústria de l'armament desbocada, no només provoca guerres com les d'Iraq, com les de Síria, com les d'Afganistan, sinó que estan ara mateix pues, bueno, preparant el segon negoci, que és la reconstrucció de tots aquests països que primer destrossen, no? I tot això en la connivència d'Europa, de la ONU, i m'atreviria a dir que a vegades també de les ONGs. Tot un gran negoci pues, bueno, per a vergonya de la gent que som una mica decent. El concert de dissabte de Los Cirgadors a l'Ampolla serà a partir de les 22:30. L'endemà 22 d'agost, Los Cirgadors també actuaran al lleu turístic Los Cirgadors a Tortosa. I el proper 28 d'agost també a Camarles en un concert a la plaça del Mercat. D'altra banda, Sergi Costa ja és el nou director de la banda i de l'escola de música de la Lira Ampostina. Este diumenge va fer-se un concert i també es va aprofitar l'acte per batejar l'auditori de la Lira amb el nom d'Octavi Ruiz, l'anterior director. La Lira Ampostina ha presentat este diumenge el nou director de la banda, Sergi Costes, en un concert que ha marcat el seu inici com a director de la banda. A més, s'ha posat el nom d'Octavi Ruiz a l'auditori, fent referència a l'exdirector de la banda, Octavi Ruiz, qui es va jubilar l'any passat després d'una trajectòria de 39 anys. Durant la pandèmia, fou Agustí Roé qui va prendre el relleu, però ara és Costes qui ocuparà el lloc i la satisfacció hi és present. De continuar de director, no? Després d'Octavi, que ha sigut possiblement, no? El director que ha fet, té més anys d'història dins de la Lira Ampostina, ha fet que la Lira Ampostina s'hagi convertit en una banda de referència ja no del territori, sinó com a banda i com a societat del món de les bandes, i això, ja ho dic, me dona un sentiment de responsabilitat, de respecte per la societat i moltes ganes de treballar, de treballar dur per aconseguir fites, continuar aconseguint fites importants i continuar escrivint el nom de l'Ira Ampostina, no?, a la història. El nou director compta amb una llarga trajectòria professional i tot i que considera que aquesta oportunitat és un repte, des de petit va anar veient que aquest era el camí que volia seguir. Jo vaig estudiar clarinet, soc professor de clarinet i també vaig compaginar els estudis de la direcció, direcció de banda, direcció d'orquestra. Vaig començar quasi per accident, quan tenia 17 anys, dirigint una banda que es va formar de joves músics de l'institut, i a poc me'n vaig donar compte que allò m'agradava molt, que em sentia molt realitzat a l'escenari, doncs ja va ser quan vaig començar a estudiar direcció i a poc me van sortir oportunitats de dirigir diferents agrupacions, bandes del territori, algunes bandes que he dirigit també del País Valencià, etc. Tot i que és aviat per parlar de projectes futurs, té molt clar l'objectiu principal a curt termini per a la Lira. És recuperar la banda que teníem abans de la pandèmia, recuperar els hàbits, recuperar el que era la sonoritat, l'afluència de músics, i això és el primordial, no? en qualsevol àmbit també. I a partir d'aquí veurem que bueno, segurament s'aniran obrint noves portes, nous projectes, idees i farem coses molt interessants, t'ho asseguro. En paral·lel, la banda, juntament amb Quico El Celio, El Noi i El Mut de Ferreries, oferiran un concert al Parc del Xiribex el pròxim 20 d'agost i coincidint amb el marc de la Festa Major. L'atleta tortosí Yassin Ogdadi vola este dijous cap al Japó per participar en els Jocs Paralímpics de Tòquio. El corredor ha estat entrenant-se
en el centre d'alt rendiment de Sant Cugat i assegura que viatja a Tòquio amb molt bones sensacions. El corredor tortosilla Sino Udadi participarà als Jocs Paralímpics de Tòquio que començaran el proper 24 d'agost i duraran fins al 5 de setembre. El dissabte 28 correrà la final directa dels 5.000 metres i el dilluns 30 la semifinal dels 1.500. En el cas que Udadi es classifiqués, la final dels 1.500 metres serà el 31 d'agost. L'atleta té clar que vol estar entre els tres primers, tot i que ho considera difícil. Bueno, els reptes que tenim és intentar pelear per les medalles. Sé que serà molt complicat, però ho anirem a lluitar fins al final i esperem que tinguéssim sort i poguéssim aconseguir algo que sigui estar entre els tres primers. El tortosí es troba entrenant al CAR de Sant Cugat i marxarà aquest dijous a la capital nipona. Té molt bones sensacions respecte al seu rendiment i l'objectiu principal és gaudir de l'experiència. Bueno, en el moment que arribo, trobo que arribo molt bé. Entrenant em sento molt bé, amb molt bones sensacions i amb moltes ganes de que arribi el dia de competir, per competir i disfrutar de l'experiència. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Passem ara a la previsió del temps per a les properes hores amb el nostre company Albert Pasqual. Bona tarda. Bona tarda, Gustau. Bona tarda als espectadors. Comencem primer les imatges del vent que bufava este matí, en este cas a la zona del Reguers, a prop de Tortosa. Aquí es podia veure en este vídeo de Lara Giné, es podia veure com es movien les branques, fruit d'este vent de mestral que ens ha acompanyat durant esta nit i que també ha fet que refrescarà una mica l'ambient. Imatges de fa poca estona, al voltant de les 6:30 des de l'Ametlla de Mar, on es podien veure alguns núvols, aquests núvols que veuen aquí, al damunt de la mar i del delta de l'Ebre, en este cas, és la càmera que mira cara al sud. Temperatures avui que li s'està costant de pujar, no han arribat encara als 30 graus, ni a Benissanet, s'han quedat en 29, 28 i mig a l'Ametlla o al Mas de Barberans, 25 a Horta, i les mínimes que ja ho veuen han sigut més baixes de lo habitual. En les properes hores el que tindrem serà un augment de la nuvolositat i es podrien produir algunes tempestes, especialment al voltant del massís dels Ports, i també això serà el que dominarà la jornada de demà dijous, un dia una mica complicat per predir, perquè al matí podrien haver precipitacions, especialment a la costa. No creiem que siguin intenses i les tronades podrien ser testimonials. En canvi, a l'interior, les tempestes apareixeran a partir de la tarda, fruit d'avisos activats de l'Agència Estatal de Meteorologia, especialment a la zona interior de Castelló, interior nord, la comarca dels Ports i zones del Baix Maestrat, Tinença de Benifassà, i també tot el que és la zona del Matarranya, on podrien haver nuclis de tempesta importants. Així que molta atenció especialment en aquestes comarques o en aquests municipis de frontera. Pel que fa al vent, en general bufarà variable, tendint a la component sud per la tarda, de caràcter fluix a moderat, i l'índex UV, com podem veure, serà entre baix i moderat. Pel que fa a les temperatures, en principi, uns valors una mica més baixos respecte als avui, excepte les mínimes, que seran més altes i podrien fregar els 20 graus a la costa. Les màximes, en canvi, se quedaran les 31 o 33 en els llocs on la temperatura serà més alta. I de cara als pròxims dies, en principi, no s'esperen precipitacions per a la resta de setmana, cap de setmana, i això sí, uns termòmetres que a poquet es recuperaran, i el diumenge a Gandesa s'esperarien uns 32 graus. Avui acabem en esta imatge de Sílvia Blasco, en este matí des de Deltebre, al pont de Deltebre. Un bon lloc per a fer esport. I tant. I per a fer bones fotos. I com, tant. Com sí, podem veure. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà. Fins aquí l'edició d'este informatiu. Ja saben que poden seguir informant-se al canal 21ebre.cat, al nostre Twitter, al Facebook, també al canal de Telegram. Moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres tornem demà.